El meu primer dia a BCA vaig entrar a treballar directament a l'àrea bàsica a la Riera. En aquell moment era una àrea bàsica no reformada i teníem consultes compartides, no? Llavors el primer dia recordo així una miqueta, doncs bueno, van coincidir diverses companyes a la vegada, ens havíem de fer com agendes de 2 hores per intentar ocupar la mateixa consulta però ens anàvem tornant, tot això amb una ABS que estava en creixement i que van començar a fer les obres de modificació. Un cop van obrir aquest CAP, van venir per inaugurar-lo i a partir d'aquí doncs, bueno, ja vam estar totes les companyes i la dotació, cadascuna a la seva consulta i amb unes condicions de treballar amb una ABS nova i molt més àmplia. En línies generals ho recordo com una molt bona experiència, un equip jove en creixement. Actualment estem vinculats a l'ABS Martí Julià amb un projecte de desprescripció de benzodiazepines. És un projecte en col·laboració amb la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya, i es tracta de aquells pacients que prenen benzodiazepines amb un temps superior a 4 setmanes, en surten flaixos i avisos a la història clínica per millorar aquesta prescripció, tornar a fer una ullada i, sobretot, posar alternatives no farmacològiques a la prescripció d'aquests fàrmacs. I aquest projecte, en principi, té una durada de 3 mesos, que seran el mes d'abril, maig i juny. De cara al futur em veig continuant amb BCA i jo sóc un perfil molt assistencial, llavors em veig continuant fent la meva assistència. Sóc una persona que m'agrada bastant parlar, sóc bastant didàctica i m'agrada el contacte amb els meus pacients, que la majoria d'ells fa molts anys que els tinc. Potser alguns fa 15, 20 anys que els conec i els he vist evolucionar, els fills, els nets. Llavors em veig fent assistència. També em veig en un futur que les competències d'infermeria van augmentant a poc. Llavors em veig treballant amb aquestes competències en aquest àmbit.